Els gossos fa molts anys que treballen en cooperació amb l'ésser humà, igual que els cavalls. Jo sóc professional també de l'àmbit caní i jo sé mesurar com està el gos en cada moment de la sessió. Jo no sé mesurar si una tortuga ho està passant bé o no en una sessió, o si un bitxo palo està gaudint del que està fent. Si aquests animals, el seu benestar no es pot mesurar dins i fora de les sessions, per mi no són animals de teràpia. O sigui, jo crec que no és ètic posar un animal amb el qual tu no pots veure si realment està patint o no està patint. I amb l'equinoteràpia, que penso que també és una teràpia molt, molt xula, hi ha una altra diferència important, que és que el gos el pots portar tot arreu, un cavall no. I sí que és una passada, és superxulo i et porta a nivell físic, és molt maco. Però realment els gossos són molt més com els altres versals. També uns professionals darrere que s'ocupin que això sigui terapèutic. Jo normalment treballo amb una psicòloga, amb un fisio, amb algú de referència de les persones amb les que treballem.